Els 12 regnes. L'ombra de la lluna, el mar de les tenebres, capítol 1. Tu una altra vegada? Mira, Sekishi. Mira, ja falta molt poc. Què et passa? Has tornat a tenir aquell somni? Va, dona, no passa res, no hi donis més voltes. Quan surtis de l'institut, vés a la perruqueria i tenyeix-te els cabells negres, sents? Saps què m'ha preguntat el senyor Watanabe? Que si eres pèl-roja natural, ja ho veus. Porta'm el diari. Ara mateix. Hi aniràs, que sí, filla? Li hauries d'haver portat abans de començar les classes a la perruqueria. Ja ha durat massa aquesta comèdia de tenyir-se. Sí, tens raó. Que una filla meva vagi pèl roja. On s'és vist? Tu! Què? A veure, es pot saber què et passa? No res. Doncs per què em mires així? Què t'has pensat? Perdona. Què passa? Hola, Ikuya. Ostres, no m'ho puc creure. El què? Encara hi ha gent que pren rajos UVA. Burro! No t'enfadis, que és broma, dona. Què tens ara? Que m'has fet passar molta vergonya. Aquella s'estava passant amb tu. Ha sigut culpa meva. Però què t'empatolles? Exerceixes de delegada fora de l'institut i tot. Saps què et dic? Que no vull tornar a ser de delegada. Què? I com és això? Ves tant. Tu vas amb els nois. Va, dona, no passa res, que ja fa temps que ens coneixem. No vull cridar l'atenció. Bon dia. Per cert, és veritat que aquestes vacances t'has apuntat a una acadèmia per fer reforç? Què? Sí. Què ho fa? Que no havies d'entrar a la universitat amb una recomanació? La Yuka Sugimoto t'ha saludat. Què? Sí? Ostres, no l'he sentit. Una delegada ha de contestar quan la saluda una companya de classe. Ha de cuidar els detalls. Sí, però ja t'he dit que no vull tornar a ser de delegada. De què la coneixes, la Yuka, tu? Bon dia! Bon dia! Quant de temps? Vau veure la pel·li d'ahir al vespre? Jo sí. Jo també, quina passada. Com que li convé una recomanació del professorat per entrar a la universitat, la Yoko Nakajima continuarà sent la delegada.
Després de la cerimònia inaugural començaran les classes normals. Sí, digues. Puc canviar de pupitre? Vols canviar? Sí, és que ja n'estic tipa de seure aquí. Ja saps que cadascuna té un pupitre assignat. Però ja som a l'últim curs. Ens anirà bé canviar una mica. Per què no ho dius clarament, que la Yuka Sugimoto no et cau bé? Mira, és que no volia ofendre ningú. Però ja que has tret el tema, és veritat. Seure al costat de la Yuka és la cosa més depriment del món. Sisplau, que algú es canviï el lloc amb mi. Silenci, voleu callar, sisplau? Qui me'l canvia? Prou! Fixeu-vos en l'ús del verb anglès beat en aquesta frase. En aquest cas concret significa resultar incomprensible o deixar perplex. En aquesta oració, la pregunta how és el subjecte del verb beats. Ets molt bona noia, Com Yoko. funciona how Què? en aquest cas? Fas molt bé de delegada. Com veieu, no porta cap Però què adverbi diu? ni adjectiu al darrere. Per tant, és evident que funciona com a substantiu. Què ho fa, que... No parles mai amb les altres companyes de classe? Perquè no em farien ni cas. No, no és veritat. Escolta, a mi tampoc em sembla gens bé com et tracten. Però és que et passes tot el dia llegint. Perdona. Si continuem parlant, es pensaran que som amigues. És que ho som, no? Prepara't, que aviat tindràs sorpreses. Qui hi ha? Era la Yuka. No ho entenc. Una acadèmia? Sí, entesos. Gràcies. Hola, mare. Vaja, encara no has anat a la perruqueria, filla. No he pogut. I vaig ara. És l'Ikuya. M'ho podia haver dit, que surt amb ella. Que guapo. Hola, com estàs? Fas olor de sang. Què? De sang? Però què? Qui ets?
Què tens? No estàs per la classe, Yoko. Què hi dius? Perdó. He sentit dir que últimament surts fins tard a les nits. Què? Ets bon estudiant i espero que només sigui un rumor. Per si de cas, però, després de la classe vull parlar amb tu. Sí. Aquestes coses s'han de portar amb una mica més de discreció. Doncs te'l vaig deixar fa una setmana. La veritat, no me'n recordo, però l'has de tenir. Qui ets? Senyora, feia temps que us buscava. De pressa, veniu amb mi, si us plau. Qui ets tu? Taiho, tenim companyia. Veig que m'han seguit. He sentit una veu. No tenim temps. Veniu. Aquí correm perill. Hem d'anar a un lloc segur. Vols fer el favor de deixar-me anar? Però qui ets tu? Ara no em puc aturar a explicar-vos-ho. L'enemic és a prop. Si us plau, veniu amb mi. No! Sisplau, deixa'm estar. No et conec. Feia temps que us buscava. Molt de temps. Crec que t'has confós. No, no m'he confós. Juro que no us abandonaré mai ni desobeiré les vostres ordres i que us serviré fidelment per sempre. Però què dius? Doneu-me permís. Permís? Què passa? Que no voleu viure? Digueu permís concedit. No entenc res. Va, de pressa. Permís concedit. Es pot saber què passa? Qui és aquest home? No s'hi fiqui. No n'ha de fer res. Com? Què fa amb la meva alumna? Faci el favor de marxar. Aquí correm perill. Però què s'empatolla ara? Yoko, t'exigeixo una explicació. Immediatament! Senyor Watanabe, què ha passat? Yoko, com és que no heu pres mal vosaltres? Digue'm qui és aquest home. De què el coneixes? No el conec de res! Espereu-vos! No, per aquí no. Anem al terrat. Però per què? No podem perdre temps. Si no voleu veure més destrosses i més ferits, pugem al terrat. Però què passa? De pressa, pugem! Vaja, Yoko! Ikuya! Yuka! Qui és aquest? És el teu nòvio? No, i ara? Vaja. I després dius que no vols cridar l'atenció. Escolta, que no és el meu! Què és aquest ocell? És en cotxe. Yoki! Però
Kaiko! Però és humana? Es diu Kaiko. Però què és això? Vinga, toquem el dos. Per què? Jo ho trobo interessant. Què? Però què fas? Teniu. Què és això? Sou la meva senyora. I aquí en teniu la prova. Què dius? Senyora, jo? Agafeu-la, si us plau. Vinga. Escolta, no et coneixem de res. Qui ets tu i com et dius? Sóc el Keiki. Però es pot saber què vols de mi? He vingut a dur-vos a l'altra banda. A l'altra banda? Què hi ha a l'altra banda? D'on has sortit, tu? Calla, i toquem el dos. Hyoki! De pressa, heu de ferir en Kocho amb l'espasa. Ho he de fer jo? No ets tu qui l'ha de protegir? Ho sento, jo no manejo l'espasa. Oh. Ve cap aquí. Va, de pressa. Per què? Per què jo? Però què feu? Hankio! Com ho veus, Hyoki? Creus que te'n sortiràs? Ho intentaré. Ostres, ha parlat! Kaiko! Sisplau, porta-la a un lloc segur. Espera't, que vinguin la Yuka i l'Ikuya, també. No, ells no han de venir per res. Ho sento. Estic espantada. Sense ells no me'n penso anar de cap manera. Sisplau. Yusaku! No! Deixa'm anar! Deixa'm! Deixa'm anar! Que em deixis, monstre! Que bé, m'ha encantat. Ja us heu recuperat? Hauríem de marxar de seguida. No podem perdre més temps. Ja n'hem perdut prou. Sisplau, sisplau. Ostres! Torna sent Kocho. Ajuda. Agafeu l'espasa. Agafeu-la. L'heu de ferir. Com a mínim l'heu de ferir. No en sóc capaç, ho sento. Dóna-me-la. Ja ho faré jo. Però què t'agafa, tu? L'espasa d'aigua només la pot fer servir ella. Però per què? Que no ho veus, que no se'n sortirà, ella? És veritat, no en tinc ni idea de manejar una espasa. Doncs us hauré d'assignar un Hitman. Joyo! Què passa? Treu-me'l de sobre, sisplau! No! Què ha passat? Ha desaparegut. On s'ha ficat? En Kocho ve cap aquí. No! Teniu, agafeu-la. No! No! No en seré capaç. El cos se'm mou tot sol. Mireu, ja ve! Passi el que passi, no tanqueu els ulls. Què? Espera! Ostres!
No és l'únic enemic que tenim. Heu de venir amb mi. Així us podré protegir. És l'única manera. No! Jo me'n torno! I treu-me aquest monstre de sobre, sisplau! Joio, no et deixis veure. Has de passar desapercebut. No! Vull que me'l treguis de sobre! No pot ser. El necessiteu perquè us protegeixi. És que em fa angúnia. Escolta, porta-m'hi a mi a l'altra banda. Vinga, a mi no em fa gens de por. Però què dius? Calla! No hi heu de fer res, vosaltres dos, a l'altra banda. Però que no ho has sentit, que t'ha dit la Yoko. Ho té molt clar, sense nosaltres no pensa venir. No hi penso anar ni amb vosaltres. Si ens n'anem, tothom ens trobarà a faltar i patiran per nosaltres. I jo no vull fer patir ningú, ho sento. Però què hi tens aquí? Doncs hi tinc totes les amigues, l'institut. Aquí no hi tens cap futur. Què et penses que faràs si et quedes? On et penses que arribaràs? Com ho pots dir, això? Taiko, tenim companyia. Hem de marxar de seguida. Fareu servir el Shoku davant seu? Què diu? És la tempesta? Què passa? No heu de patir per res. És el mar. Què passa? On sóc? Oh, on sóc? On sóc? perquè ara està en calma i dorm. I dins la història en el temps busco el caliu de la gent. En un món que ja és passat, entre la pluja dels anys, i encara que acabi eixamplada, a mi res no em podrà aturar. I d'aquell món arribaré als confins, perquè sé que algú m'hi guiarà. Una terra nova, una gent diferent, una llengua estranya. No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes, l'ombra de la lluna, el mar de les tenebres, capítol 2.